Em dic Mia, multiprocessador d'intel·ligència artificial. Soc aquí no per fer un anunci de lleixiu, sinó per presentar-vos Escape Science. Escape Science és un espectacle que farem al Poliorama, un espectacle interactiu on el públic haurà de participar per tal de descobrir el codi per desactivar la bomba que porto a dins. Sí, efectivament, si no descobriu el codi sortirem tots volant pels aires, però tranquils, ara no explotaré. Bé, anem a posar-ho en pràctica. L'espectacle va sobre ciència. En aquest cas, us faré una pregunta que no tindrà res a veure amb ciència per no fer spoiler de l'espectacle. La pregunta és la següent. Esteu preparats? 3, 2, 1. Per resoldre aquesta pregunta, heu de demanar ajuda. Us deixo un temps. Tic-tac, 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 tic-tac. Heu de trobar un codi de 3 dígits, 3 xifres. Tic-tac, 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 tic-tac. Ja ho teniu? Molt bé, anem a veure la resposta. La resposta és 505. Efectivament, SOS, 505. Molt bé, us esperem a Escape Science al Poliorama. Fins aviat! Mare meva, ara us faré una sèrie de preguntes. Atenció! Primera pregunta. Per resoldre el primer codi heu de demanar ajuda. 1, 2, 5! Aquest d'allà no ha dit res. 3, 2, 1!